Bé, doncs bon dia a totes i tots per haver assistit en aquesta compareixença davant dels mitjans de comunicació que té la voluntat d'iniciar tota una sèrie d'actuacions polítiques, solidaritat catalana per la independència, davant de l'evidència que les coses estan movent a Europa, els processos d'emancipació nacional i d'independència s'estan movent a Europa i tenim clarament el cas escocès com un referent que s'obre davant nostra i que ens marca el camí a les nacions sense estat que formem part de la Unió Europea com a territori sense estat però que ja formem part de la Unió Europea per poder accedir a la nostra condició com a estat independent. Des de Solidaritat Catalana per la Independència portem el debat de la independència al Parlament de Catalunya i el portem en dues iniciatives que després detallarà el company Alfons López Tena. En una primera, que el Parlament de Catalunya voti a favor de donar suport al referèndum d'independència d'Escòcia. Hem de treballar perquè també des de Catalunya es segueixi amb atenció i es doni suport a aquest referèndum d'independència d'Escòcia i després perquè es creï una comissió d'estudi sobre el dret a l'autodeterminació en el marc de la Unió Europea. De la mateixa manera que a Catalunya i aquí al Parlament s'ha creat una comissió d'estudi sobre un nou model de finançament en la via del concert econòmic, s'ha de crear també una comissió d'estudis sobre l'exercici del dret a l'autodeterminació en el marc de la Unió Europea. Val la pena recordar que el Parlament de Catalunya en diferents ocasions, des de l'any 1989 fins a l'any 2011, ha aprovat el dret a l'autodeterminació del poble català. És a dir, ha reconegut en diferents ocasions que el poble català té el dret irrenunciable a l'autodeterminació. El que plantegem des de Solidaritat Catalana per la Independència és que passem del reconeixement del dret a l'autodeterminació del poble català a l'exercici del dret a l'autodeterminació del poble català. Avui el nostre país està perfectament madur i capacitat per exercir el seu dret a l'autodeterminació i preguntar a la ciutadania de Catalunya si estan d'acord que el nostre país es constitueixi en un nou estat de la Unió Europea, si estan d'acord que el nostre país accedeixi a la independència nacional. Avui hem conegut una nova enquesta on els partidaris de la independència, aquells que votarien sí a un referèndum d'independència, estan ja per sobre del 50% del total de la ciutadania. També coneixíem aquesta mateixa setmana una enquesta d'Escòcia on s'especificava que el 44% dels ciutadans escocesos votarien sí a la independència, una xifra similar als que votarien no a la independència. Per contra, a Catalunya més d'un 50% dels ciutadans catalans votarien sí a la independència i menys d'un 40% dels ciutadans votarien no a la independència. És a dir, que hi ha una majoria en aquests moments, almenys reflectida en les enquestes, més clara a favor de la independència a Catalunya que no pas a Escòcia. Paradoxalment, el primer ministre escocès, Alex Salmond, convoca un referèndum d'independència a Escòcia perquè els ciutadans escocesos puguin exercir aquest dret a l'autodeterminació, mentre que a Catalunya el president de la Generalitat es dedica a pactar amb el Partit Popular, amb l'unionisme, a donar les gràcies a la senyora Alicia Sánchez Camacho per les intermediacions que fa davant del govern espanyol i a no voler reconèixer un procés al·legant que la societat catalana no està madura, com deia la senyora Joana Ortega, que la societat catalana no està madura per poder ser cridada a les urnes i exercir el seu dret a l'autodeterminació. És davant d'aquesta situació on nosaltres demanem al govern de la Generalitat que estigui a l'alçada d'aquestes circumstàncies històriques i pregunti als ciutadans de Catalunya si volen que Catalunya esdevingui un estat independent en el si de la Unió Europea. Aquest és el plantejament que defensem des de Solidaritat Catalana per la Independència i per això que iniciem una sèrie d'actuacions al Parlament de Catalunya per arribar a aquest objectiu que tot seguit els explicarà el diputat i portaveu de Solidaritat, Alfons López Tena. Moltes gràcies. És una bateria d'iniciatives. Començaríem ara per dues. La primera serà que es planteja de cara al proper plenari, el que es farà d'aquí dues setmanes, com que per moció en la qual es sol·licita que el Parlament voti, en conseqüència, el fet de donar suport, com s'ha referit l'Uriel, donar suport al referèndum que celebra a Escòcia sobre la independència, ja anunciat pel govern escocès, i, per altra banda, perquè per part del Parlament de Catalunya es declari la maduresa del poble català per a poder obrir un procés d'aquesta mena. En una altra línia és la de, com ha indicat, la de crear una comissió d'estudi. No pot ser que el Parlament de Catalunya estigui al marge
del debat social, polític, acadèmic, intel·lectual sobre la manera, la forma, l'abast, els límits, els problemes, els obstacles, els efectes que l'exercici del dret a l'autodeterminació produeix en el marc de la Unió Europea, que és el marc en el qual hi som com a membres de la Unió Europea per la via indirecta d'estar sotmesos a l'Estat espanyol, que n'és l'autèntic membre. No pot ser que d'aquesta matèria sigui el president de la Generalitat qui encarregui a una fundació privada del seu partit, la Fundació Trias Fargas o la Fundació Capdem, la que faci estudis, però que en canvi no n'hi hagi cap mena de debat ni d'estudi sobre aquesta matèria al Parlament de Catalunya, que és on hi és la representació dels ciutadans de Catalunya. Per tant, ens hem adreçat als grups parlamentaris que en el seu moment, ja des dels anys 90, ja des dels anys 80, fins als nostres dies, fins l'any passat, per una iniciativa precisament que va tenir Solidaritat Catalana per la Independència i que va ser consensuada i arribada a un acord amb Convergència i Unió, en diverses ocasions s'ha reafirmat per part del Parlament el dret a l'autodeterminació del poble de Catalunya sense límits. Això ha estat votat sempre per part de Convergència i Unió, d'Esquerra Republicana de Catalunya, d'Iniciativa de Catalunya Verds, en el seu moment del SUC, i per part de Solidaritat Catalana per la Independència en aquesta legislatura. Ens hem adreçat a aquests partits precisament a efectes de que presentar conjuntament una proposta de creació d'una comissió d'estudi sobre aquesta matèria, sobre l'exercici i l'abast del dret d'autodeterminació en el marc de la Unió Europea. Ja ha contestat positivament Iniciativa Catalunya Verds, mostrant-se favorable. Per tant, ja n'hi ha dos grups parlamentaris, que és el requisit reglamentari que estableix la normativa vigent per a que aquesta comissió d'estudi s'hagi de crear si el plenari així ho determina. Estem a l'espera de quina resposta en faci Esquerra Republicana de Catalunya i quina resposta en faci Convergència i Unió. Però en tot cas, els recordo que des del moment en el que reiteradament, al llarg pràcticament de 30 anys, han votat, els que han votat, que els catalans, el poble de Catalunya, té dret a l'autodeterminació i reafirmen aquest dret a l'autodeterminació, el pas següent lògic és que sigui el Parlament el que creï una comissió d'estudi sobre les formes, les maneres, els efectes, els obstacles, sobre tot allò que implica l'exercici, l'existència i l'exercici del dret a l'autodeterminació en el marc de la Unió Europea, perquè alguns responsables polítics han dit que els hi fa enveja el govern britànic. A nosaltres també ens fa enveja el govern escocès, no només el govern britànic, perquè el primer requisit per exercir el dret a l'autodeterminació no és que la part no autodeterminada, en aquest cas l'anglesa o l'espanyola, que hagi de dir sobre la matèria, sinó que la part que vol autodeterminar-se, en aquest cas Escòcia o Catalunya, tingui una majoria parlamentària i, com a conseqüència, un govern que respecti els drets del poble i tiri endavant els drets del poble. Per tant, insistim, no es tracta d'una qüestió que ha de quedar només en l'àmbit de partits, de fundacions, d'entitats privades, d'universitats, sinó que s'ha d'extendre i ha de tenir cabuda en la representació democràtica del poble de Catalunya, que és el Parlament de Catalunya. Per tant, ja dic que en els propers dies veurem si altres grups, Esquerra i Convergència, també s'uneixen a aquesta iniciativa i en tot cas en el proper plenari s'haurà de votar no en quant a la creació de la comissió d'estudi, però sí en quant al suport del poble, del representat pel Parlament de Catalunya, del procés d'independència d'Escòcia, el referèndum d'independència d'Escòcia i de la maduresa del poble de Catalunya per a poder prendre totes les decisions, entre elles la de l'exercici del dret a l'autodeterminació. Moltes gràcies. Si hi ha alguna pregunta. Bé, en quant al primer punt, el que hem fet és enviar els documents, els documents, evidentment, com a esborrany de documents que proposem signar conjuntament,
hem tingut ja la resposta positiva d'Iniciativa i estem a l'espera dels altres dos grups, del de Convergència i Unió i d'Esquerra Republicana de Catalunya. Per tant, encara no hi ha hagut converses, si per converses es tracta de parlar, de parlar-ne, sinó exclusivament l'intercanvi de documents. Per tant, no volem ara preveure que puguin fer una resposta negativa. Ja ho veurem. Ja veurem si la resposta és positiva o la resposta ho és, però no seria ara el moment en el qual tinguessin ja que perdonar prèviament per entès que aquells que han votat reiteradament a favor del reconeixement del dret a l'autodeterminació del poble de Catalunya puguin negar-se a crear una comissió d'estudi que com a tal té aquest caràcter, la de comissió d'estudi. Moltes comissions d'estudi s'han fet en el Parlament durant molts anys, durant moltes legislatures, i el que no entenem és perquè justament un tema cabdal, un tema que està en l'actualitat a Europa, en l'agenda europea i que està en l'actualitat a Catalunya, com es manifesta per les enquestes i per moltes altres coses, el Parlament de Catalunya estigui al marge i faci autisme respecte a aquesta qüestió. L'objectiu justament és d'això, és de que totes les aportacions que n'hi ha hagut fins ara no són de l'àmbit institucional, sinó de partits, d'institucions acadèmiques, d'estudiosos, de politòlegs, de juristes. El que es tracta és d'escoltar-los, sentir-los, que compareguin, de la mateixa manera que s'ha fet en la comissió d'estudi sobre el concert econòmic. És a dir, el normal és que el Parlament estudiï aquestes qüestions, aquelles que afecten d'una manera directa als drets i als interessos del poble de Catalunya i als drets i als interessos dels catalans. No pot estar el Parlament català al marge d'un debat d'aquesta mena i d'un estudi rigorós sobre aquesta qüestió. Sí, no, només afegir que en tot cas hem d'estudiar doncs, moltes coses, és a dir, hi ha precedents de processos negociats per part de la Unió Europea, per exemple el referèndum de Montenegro va ser un procés que van negociar la Unió Europea amb les autoritats polítiques de Montenegro. Curiosament va ser el responsable de negociar aquest referèndum en nom de la Unió Europea el senyor Javier Solana, per tant un alt dirigent en aquell moment del Partit Socialista Obrer Espanyol, i la Unió Europea va arribar a un acord per reconèixer el procés d'autodeterminació de Montenegro. Es van fixar unes condicions, 55% del sí, 50% de participació. Montenegro les va superar i en aquests moments és un estat independent que està pendent de, conjuntament amb Croàcia, poder formar part de la Unió Europea i ja té l'euro com a moneda d'ús corrent. Per tant, què hem d'estudiar en aquesta comissió d'estudi? Doncs aquests precedents, quin és el marc i el reconeixement que té el dret a l'autodeterminació dins de la Unió Europea. Per exemple, la reunificació d'Alemanya es va portar a terme en base al dret a l'autodeterminació del poble alemany de tornar a constituir-se en un sol estat i es va votar per part de tots els alemanys, tant els de l'est com els de l'oest, la reunificació d'Alemanya, i es va fer en virtut del dret a l'autodeterminació, és a dir, un dret que s'exerceix amb normalitat en els diferents països d'Europa. La doctrina Wilson, en el seu moment, president nord-americà després de la Primera Guerra Mundial, que es va exercir i aplicar el dret a l'autodeterminació a Europa i va donar lloc doncs, a la creació de nous estats com la mateixa Txecoslovàquia en el seu moment. És a dir, el que es tracta és d'analitzar quin ha estat l'exercici d'aquest dret a l'autodeterminació, en base a quines normes, en base a quins paràmetres, quins són els precedents que hi ha hagut i veure com s'hauria d'exercir de nou, en aquest cas, en el marc d'un territori que ja forma part de la Unió Europea i que a més estem parlant d'una ampliació interna. És a dir, aquí no estem parlant d'entrar a una Unió Europea, sinó d'un canvi d'estatus, però dins ja de la pròpia Unió Europea. Un estatus que en aquests moments es considera de regió de la Unió Europea a un estatus d'estat o nació en el si de la Unió Europea. Aquest és el dibuix. Com també es procediria a formar part de les institucions comunitàries? Hem de preveure, s'ha d'analitzar en els tractats comunitaris com això es pot preveure, quines escletxes poden haver-hi, tot i que expressament no estigui regulat el que és el procés d'ampliació interna, i veure també doncs, en quin marc es produirà el referèndum d'Escòcia, és a dir, aquesta comissió d'estudi també serviria per analitzar amb molt de detall quins són els passos, quines són les pautes, quins són els acords que eventualment pugui haver entre el govern del Regne Unit i el propi govern escocès per portar a terme aquest referèndum. Bé, com veus hi ha molts elements que una comissió d'estudi d'aquestes característiques pot analitzar i que a més a més ens permetrien també extreure unes conclusions, és a dir, d'aquesta comissió d'estudi en sortirien unes conclusions que després serien elevades al propi ple del Parlament de Catalunya i jo crec que realment serviria per generar un debat social. Podríem cridar a comparèixer
experts nacionals i internacionals, constitucionalistes, politòlegs, sociòlegs, per debatre, per parlar sobre aquest exercici del dret a la determinació, i seria doncs una fórmula també per socialitzar, per normalitzar aquest debat en el si de la societat catalana, no des d'un punt de vista estrictament polític, sinó fonamentalment acadèmic, des del punt de vista de la rigorositat d'un procés com aquest, que en aquests moments és el que ens està reclamant ja una part important del poble de Catalunya. I de la mateixa manera que s'ha fet amb un concert econòmic, que ens sembla molt bé, que s'estudiï quin és el marge que hi ha per poder plantejar un pacte fiscal amb l'Estat espanyol. Nosaltres ja vam dir el que havíem de dir respecte a aquesta qüestió a la comissió. Creiem que també s'ha de treballar sobre el dret de decidir, un eslògan que ha cridat i ha mobilitzat a milions de ciutadans catalans en aquests darrers anys amb múltiples manifestacions. Som una nació, tenim el dret de decidir, la del 10 de juliol, anteriorment tenim el dret de decidir sobre les nostres infraestructures, és a dir, d'això se n'ha parlat molt, per tant, nosaltres el que plantegem és ja portar-ho al Parlament amb tots els ets i uts, amb una comissió d'estudi que analitzi l'exercici del dret a l'autodeterminació, entenent que el reconeixement no s'ha d'analitzar perquè el reconeixement és un fet. És evident que tenim el dret a l'autodeterminació com el té qualsevol poble del món. El que estem parlant és de l'exercici i concretament en el marc de la Unió Europea, que això li dona unes característiques també particulars al nostre procés, com les té el procés escocès, que és el que ens fa referents tan propers uns als altres. El fet de formar part d'un mateix espai polític comú com és el de la Unió Europea. Sí, dues qüestions. Una primera respecte a la comissió d'estudi. Ara ho has apuntat una mica, però m'agradaria a veure si ho podies clarificar una mica més. Si la comissió, quin perfil clarament hauria de tenir? Si hauria de ser més teòric que polític o més polític que teòric? I si em podries fer una ficció amb tant per cent, per entendre'ns, quin tant per cent voldríeu que tingués la comissió? I en segon terme, Espanya ja s'ha pronunciat contrària, em sembla que ha dit que fins i tot en el cas de que prosperés la qüestió d'Escòcia, que Espanya ho vetaria directament. Primera, quina valoració us mereix això? I segona, tenint en compte aquesta beligerància per part de l'Estat en el qual estem immersos, diguéssim, quin pla B tindríeu, no? A veure, la primera qüestió, una comissió d'estudi, justament, com el seu propi nom indica, és una comissió d'estudi. És a dir, per tant, no es tracta ja de predeterminar quines són les conclusions a les que pot arribar aquesta comissió i quins són els camins i els enfocaments que pot fer aquesta comissió. Justament la proposta és la d'obrir una comissió d'estudi i a partir d'aquest moment serà la pròpia comissió, igual que en aquesta legislatura s'ha fet sobre la comissió sobre el pacte fiscal, la línia del concert econòmic, la que prendrà les línies que per majoria vagin decidint-se sobre l'enfocament més acadèmic, més polític, si té conclusions, si les conclusions s'eliminen al plenari, etc. És a dir, no volem predeterminar què ha de fer la comissió ni predeterminar quina posició, com la pregunta anterior, han de prendre altres grups. Justament l'oferta i la proposta és la de parlem-ne, estudiem-ho i fem-ho on toca fer-ho, que és en el Parlament de Catalunya, perquè ja està el tema suficientment madur com per a que sigui el propi Parlament el que prengui les regnes d'aquesta qüestió. En quant a l'altre, bé, que la posició espanyola és contrària és evident, però aquí no parlem d'això. Aquí parlem, també la posició espanyola és contrària en quant a un concert econòmic. També la posició espanyola és contrària en quant a la gestió dels aeroports de Catalunya per part de les institucions o de les entitats o de les empreses catalanes. Hi ha moltes coses que Espanya és contrària, però que sigui contrària no és un argument per no promoure-les, estudiar-les, tractar-les, definir-les i acordar-les en el marc català, que és el marc en què s'han de prendre les decisions. Per altra banda, recordaria una cosa, les oposicions espanyoles, com la que va fer en el seu moment a Kosovo, tenen el suport en el marc de la Unió Europea, dins de la Unió Europea, tenen el suport en aquests moments, el no reconeixement de Kosovo, malgrat la sentència del Tribunal de la Haia, del Tribunal de les Nacions Unides, tenen el suport per part de Romania, d'Eslovàquia, de Grècia i de Xipre. Aquests són els aliats espanyols. Doncs, amb aquesta força d'aquestes grans potències europees, el fet de que Espanya digui una cosa o altra és bastant irrellevant. En el cas escocès, això ha estat més aviat un rumor,
li donem una certa credibilitat al rumor, per altra banda, perquè s'encaixa, que aquesta sempre està a la línia espanyola, però també li recordo que Espanya sempre ha intentat bloquejar qualsevol dret per part dels gibraltarenys i ha fracassat reiteradament. Bé per acords en la Unió Europea, bé per sentències del propi Tribunal Superior de Justícia de la Unió Europea, quan Espanya bloquejava el dret a vot en les eleccions europees per part dels ciutadans de Gibraltar, que en canvi ara ja fa dues legislatures, des que va ser reconegut per sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, el fet que els ciutadans de Gibraltar, com a ciutadans europeus del Regne Unit, voten, que és l'estat més important de la península ibèrica, voten en les eleccions del Parlament Europeu. Amb la qual cosa, Espanya internacionalment és un tigre de paper, no ens fa por. Doncs, si no hi ha res més... En tot cas, que sigui la setmana que ve, els informarem de quina és l'evolució d'aquestes propostes que fem. Moltes gràcies.